visita al plató de la 54 edició de la Fira del Llibre de València Xavier Mesado, que ens va presentar la seva obra Els Vescontes de Galiano, un llinatge baronial de la Corona d'Aragó. Xavier, benvingut. Hola, bona vesprada. Este llibre, que publica la Universitat Jaume I, és un resum de la teua tesi doctoral dedicada a este llinatge. Per què aquesta investigació? Per què t'interessa este llinatge dels Vescontes de Galiano? Bé, conforme has dit, la Universitat de València vaig fer una tesi doctoral dedicada a la noblesa valenciana i a aquest llinatge en particular. De tota aquesta investigació, que eren 1.100 fulles, es va fer un resum de 350 pàgines, que és el present llibre. I és un llinatge que serveix com a exemple de lo que seria qualsevol llinatge de la noblesa valenciana dels 500. Vaig triar aquest en particular perquè era més proper a mi. Jo, com a veí de Begís, tota la vida he vist en la plaça Major del poble un palau-castell que havia construït aquesta família. I sempre vaig tindre aquesta curiositat i aquest interès per conèixer quines eren les persones que havien construït aquest edifici i que havien viscut en ell. I aquestes persones, el temps que estudies en el llibre és un segle, de 1395 a 1499, i aquesta família d'on ve, què és el que fa, en aquest cas a Betxí, i per què pot ser un exemple de tots els llinatges, de totes les famílies d'aquell regne de València? Aquesta família, el seu origen és aragonès. De fet, ells són originàriament navarresos, van emigrar a Albarracín, d'Albarracín a Teruel, i de Teruel ja van vindre a València, en el regne de València. Però després van anar a Sicília i durant els primers 20 anys del segle XV van estar habitant en el regne de Sicília, perquè allí tenien molt de patrimoni, tenien moltes senyories, però a meitat del segle XV se'n van tornar i se'n van instal·lar ja definitivament en el regne de València. És a dir, que tota aquesta peripècia vital d'esta família resumís d'alguna manera la mobilitat que hi havia dins de la corona d'Aragó, no? Exactament. Els contactes personals i els contactes familiars en les nobleses de tots els territoris de la Corona d'Aragó és constant en tota l'obra i s'estudien, a més del llinatge Roís de Liori, que és el dels Vescontes de Galiano, els llinatges Centelles, el llinatge Montcada i altres llinatges tant del Regne d'Aragó com del Regne de València i del Principat de Catalunya fins i tot. I pot explicar-hi esta família per què un segle? Havies d'acotar la investigació per una pura qüestió metodològica? Realment no. Realment és el decurs vital de la família. El llinatge apareix a principi del segle XV com l'excisió d'un llinatge més important, que era del Regne d'Aragó, perquè el governador d'Aragó va tindre 2 fills. El primer fill va heretar tot el patrimoni del pare i de la mare, i al segon fill li van fer un patrimoni menor per a que s'instal·lara en el regne de València. El que passa és que este noble va anar a Sicília a recuperar ahir el regne de mans dels nobles sicilians rebels i va aconseguir fer fortuna i allí se va fer un segon patrimoni en el regne de Sicília. Però més tard els seus descendents van tornar al regne de València. Doncs Els Vescontes de Galiano, un llinatge baronial de la Corona d'Aragó, publicat per la Universitat Jaume I i obra de Xavier Mesado. Moltes gràcies, Xavier, per haver-nos presentat la teua obra. Gràcies a vostès per haver-me escoltat.